Cop de porta definitiu a la construcció d'un gran centre comercial a les Fontanelles de Palma. Avui de matí, la Gerència d'Urbanisme de la ciutat ha extingit l'única llicència que quedava viva. La raó és que aquest permís va caducar el maig del 2015. L'empresa no va presentar el projecte d'execució durant el termini legal. Es pretenia construir 22 edificis d'amunt 72.000 metres quadrats. Ara, si es vol demanar una nova llicència, el complex no podrà ser superior als 2.500 metres quadrats, el que marca el nou pla d'equipaments comercials del Consell de Mallorca.